El 22 d'octubre de 1973, Pau Casals mor. 97 anys, una llarga vida. I quan li pregunten el secret de la longevitat, diu: no tinc cap secret, viure. He volgut viure. I viure sempre amb les suits de Bach, amb el treball, amb les seves activitats, amb la família recreatives, amb el seu passeig, la partida de dòmino, però contestant correspondència, atenent visites, atenent periodistes, atenent músics, sempre amb la seva acció de docència, poc o molt, sigui amb documentals o sigui amb les classes que va fer cada any, tant a Marburg, als Estats Units, o a Zermatt, a Suïssa, o a tants llocs. La docència ha estat una de les seves passions i transmetre aquest coneixement, sigui a les orquestres en les quals ell mostrava aquesta exigència i aquest rigor, i els músics, encara que no haguessin d'actuar en aquell concert, hi anaven. Per tant, Pau Casals desapareix. I desapareix amb una consternació arreu del món, tots els periòdics en parlen, i finalment les seves despulles, anys després, el 79, podran arribar al seu Vendrell estimat, passant abans per Barcelona, el Palau de la Generalitat, i per Montserrat, els seus llocs estimats també, i molt, i per tant, aquella bandera catalana amb la de Puerto Rico que embolcalla el fèretre representarà com les flors que cada 11 de setembre porten des del Vendrell a la seva tomba, representarà aquesta vinculació. La mort de Pau Casals no representa el final d'un parèntesi, sinó l'obertura d'una nova etapa, l'etapa d'una perllongació del seu prestigi, del seu coneixement, gràcies a les reinterpretacions, gràcies als estudis, gràcies a les reedicions musicals, i tot plegat, per tant, configura una constant presència de l'obra de Pau Casals en el conjunt de la societat contemporània.